La faràndula és una de les icones característiques de la faràndula des de fa anys enrere i aquest 2023 les colles, que formen part del grup de les comarques gironines, han escollit que la Vall d'en Bas es mereixia representar-ho. El programa de la 29a Vila Gegantera s'ha dividit en quatre parts. Cada part està destinada a unes figures de la faràndula i es farà a un poble. Així doncs, els Hostalets d'en Bas serà el poble que acolli les activitats dels cabeçuts, el Mallol, la dels capgrossos i gegantons, Joanetes, les de les bèsties de foc i, finalment, els gegants i geganteses que es trobaran diumenge a Sant Esteve d'en Bas. Pensar per què no algú de casa i per què no el primer poble de la comarca de la Garrotxa. Olot ja va ser-ho, recordem que Olot és una ciutat, però el primer poble encara no havia sigut mai ningú de la Garrotxa. Vaig decidir que pels requisits i per com és la vall seria el municipi ideal per tal de ser doncs, l'epicentre del món gegantí gironí. En detalls, pel que fa a la programació de la 29a edició de la Vila Gegantera, aquest dissabte al matí a Hostalets es farà un taller de cabeçuts, una xerrada i cercavila. Després s'anirà al Mallol, on també es farà cercavila, i al vespre es tancarà el dia Joanetes amb un correfoc, bèsties i diables i un sopar. L'endemà diumenge hi haurà el plat fort amb la trobada de figures geganteres de la demarcació, amb la confirmació de prop d'una trentena de personatges fins al moment. Una sèrie d'actes que, segons Romero, han provocat la recuperació d'algunes colles geganteres de la comarca. És el cas d'Argelaguer, Sant Jaume de Llierca, Montagut. Colles que estaven adormides fins ara i que arran de la Vila Gegantera s'han despertat i que creiem doncs, que això hauria de tenir doncs, bastanta tirada per aquestes colles doncs, continuïn fent tots aquests actes relacionats amb el món geganter, no només durant la Vila Gegantera, sinó després de fer la Vila Gegantera aquí a la nostra comarca. La Vall d'en Bas serà la 29a Vila Gegantera, agafant el relleu de Santa Eugènia de Ter i Can Givert del Pla, que ho van ser a l'edició del 2022.